merda. Com de merda. Hi ha nervis? Hi ha nervis o no? Molta emoció i molts nervis! Que els bons artistes ens passa sempre això, abans d'actuar. Padrina, molts nervis o què? Molts. Amb aquestes alçades... Me tremolen les cames! Que si hi ha nervis! Que em tremolen les cames! Que em tremolen les cames! Que si nervis! Molts anys. Sabeu que és un joglar? Un joglar. Sabeu que és un joglar? No. Un joglar és un senyor que va vestir com jo. Mireu, porta una camisa com aquesta. Porta uns pantalons com aquestos. I porta unes sabates com aquestes. En aquella cova no hi havia res de res, i sabeu què va fer el joglar perquè tenia fred? Què? Va agafar la seva guitarra i va fer txas, txas, txas! La va trencar tota. Va agafar tots els llibres, txas, txas, txas! I els va trencar tots. I va fer un muntet i va ficar foc. I el joglar sabeu què li va passar? Que es va quedar. A veure, mos quedem tots congelats. Una, dos, tres. Ja està. Pues quan el joglar es va descongelar, va continuar caminant per les muntanyes i explicant el que li havia passat. I sabeu on va arribar? Va arribar a una vila que es diu Montblanc. I sabeu què va passar a Montblanc? Sabeu què va passar? Doncs ara, us ho començarem a explicar. Mireu què va passar. Mireu, a la vila de Montblanc, fa molts anys, hi havia un castell. I en aquest castell hi vivia la gent del poble. La gent del poble, tu? Oh, mira les... Mira. La Maria, l'Antònia... Mira. Hasta els fillets venen. Mira. Hola, gent del poble. La gent del poble. Cada diumenge anaven al mercat. Anaven al mercat la gent del poble. I compraven, mireu, tomates, carabasses, pomes... Tothom anaven al mercat. Estaven anant més bé. Quasi tots els vilatans tenien el seu trosset de terra per poder fer hort, com que ho hacia el golem. També n'hi havia que tenien gallines, porcs, conills, vaques i ovelles. Ei, mireu, més gent del poble amb els seus animals. Pastor, que et marxi! Que et marxi un pollastre! Tenien tot el que necessitaven per fer el dia a dia. I com no, en aquest castell també hi vivia Sa Majestat el Rei. Oh, el rei! Mireu, Sa Majestat el Rei que surt del castell. Hola, Majestat! Visca el rei! Visca! Visca Sa Majestat el rei! Visca! Sabeu què deia el rei? El rei, cada vegada que sortia de castell, anava a veure el seu poble i deia el rei: oh, sóc més feliç que una perdís. Oh, que bé que sóc aquí! Sa Majestat, evidentment, tenia les millors terres, també els millors ramats,
tenia de tot, però el que feia més feliç a Sa Majestat era la seva filla Margarida. Mireu, la princesa Margarida! Què Però tot això, un bon dia va canviar. I sabeu per què? Perquè a la vila de Montblanc va aparèixer un terrible drac. Oh! Un drac! tot el blat, l'ordi i el panís. És a dir, se ho va menjar
tot, fins i tot un dia. L'Antònia va sortir del castell i va anar a buscar bolets. Ja que no hi havia res al poble, va pensar que aniria a la muntanya a buscar bolets. L'Antònia caminava i caminava, però l'Antònia no s'adonava que cada vegada s'acostava més al llac poderós, al llac on vivia el drac. La gent del poble que se'n va adonar va començar a cridar: Antònia! Ei, l'Antònia! Va veure l'Antònia, se'l va menjar. Oh. El drac, quan es va menjar l'Antònia, va pensar: m'agrada molt la carn humana, aniria a parlar amb sa majestat el rei. El drac li va dir: escolta, majestat, ja n'estic fart de menjar vaques, bous, ja no queda res, m'he menjat les verdures i estic tip. Demà vull una cosa suculenta a la meva cova. Vull carn humana! El rei li va dir que s'havia tornat boig, que allò no podia ser. Com ho farem? Com ho farem? No sé com ho podem fer. El drac li va dir: a mi m'és igual. Pensa el que faràs, que jo demà al matí vull carn humana. Sa majestat el rei va convocar tot el poble a la plaça de la ciutat. I els va dir que el drac havia decidit que cada dia volia menjar un nen. El rei havia parlat amb els seus consellers i van arribar a una conclusió. Cada matí farien un sorteig, ficarien una olla al mig de la plaça i així farien el sorteig. El soldat va anar a buscar l'olla, va traure un paperet. A veure quin nen li havia tocat. A qui li ha tocat? Al Marc Renau. Marc, si n'has menjat pel drac. El drac va traure el cap de la finestra i la gent desesperada es va ficar en un raconet. I el Marc va ser menjat pel drac. Ah! Aquí el següent, el soldat, va anar a l'any de paperet. Eric Sanz. També. I el poble va dir: no. La princesa va dir: pare, no pateixis, sóc valenta i seré menjada pel drac. El pare es va ficar en un racó desconsolat, la princesa es va girar i amb el cor fort va caminar cap a la cova. El drac, al veure que la princesa sortia de la cova, va dir: ostres tu, avui me menjaré un bombon. I quan el drac estava un pam de la cara de la princesa, de l'altra punta del pavelló va aparèixer. Qui va aparèixer? El Sant Jordi es va ficar
de la Margarida. I el drac, de dintre va dir, ostres tu, avui que em tocava menjar-me un entrecot i ara ve i surt aquest canallot. El drac i el Jordi van començar una lluita terrible. Ah! Els dos es van mirar amb cara d'enamorats. Què diu la llegenda de Sant Jordi? Que de la sang del drac va sortir una rosa. El pare estava molt content perquè ja es pensava que casaria la filla. Però Sant Jordi li va dir a la princesa: princesa, no puc, he de marxar. I d'anar a caçar dracs, el Sant Jordi va agafar i va marxar amb el seu cavall, que si li pitges l'orella fa sonidito. A veure? A veure? Xxxt, escolteu. La princesa, molt trista, es va quedar. El poble va continuar la seva vida quotidiana, anant al mercat i comprant. El rei va marxar a fer les seves feines de matar elefants al desert. I com no, la princesa, estigueu a les avellanes, veureu un cartell que diu que la princesa Margarida es va quedar per vestir monges. I com de comptat, ja s'ha acabat! Nens i nenes, volem agrair a pares i mares aquest esforç tan extraordinari, aquest teatre tan fabulós que han fet avui. I per això, com que la princesa té una rosa i Sant Jordi és molt valent, nosaltres us cantarem aquella cançó que tots sabem. Sí.
Jordi. Jordi! Què us ha agradat? Sí. Sí? Us ha fet por el drac? No. No. Som valents.